2 anys vaig acabar la llicenciatura de Geografia, vaig fer un màster, que no ha servit per res, però n'hi ha que tindre màster, i em vaig clavar en política més que res perquè així fent cosentaina veia que el Partit Socialista ja duia, des de jo que tinc memòria, des de que jo tinc memòria sempre ha estat clavat en l'alcalde sempre és socialista, que jo no tenia res en contra d'ells, però veia que estaven ja acomodant-se massa perquè sempre eren els mateixos, sempre tenien, com dir-ho d'aquella manera, el poder de cosentaina. Jo pensava, i pareix que per ara funciona, que clavar-me ja en el partit així que li pot fer, pot batallar les pròximes eleccions perquè sempre són els mateixos, PSOE i PP. No en tiraven ni uns ni altres, però tenia més coneguts en el Partit Popular i em vaig apuntar allí. Vaig veure la llista i eren uns tios preparats, llicenciats, banqueros, tècnics, medioambientals, n'hi havia un poc de tot. I vaig veure que jo allí, per lo menos, podria, si enclavara, com els coneixements de geògrafs, de planificació urbanística, temes medioambientals, energia renovable, tot el que he donat, podria donar-ho al partit, com, així, parlant clar, donar tots els meus coneixements al partit i els temes de geografia que siguin d'importància pel poble, per lo menos, que en tingueren a mi en compte. Però és més que res perquè no s'estancara, jo què sé, per renovar, aire nou a Cosentaina. I per lo menos des d'ací, el que són a nivell local, sí que tenim molt en compte les necessitats de el que li passa a la gent de Cosentaina i tot això, però per exemple, des de Cosentaina, passa a Alacant i en Alacant ja ni t'escolten. D'Alacant a València, menys encara. I de València a Madrid és tot un món. O sigui que des de dalt cap a baix, dins dels polítics, sempre hi ha gent que tira per avant i vol fer de sí i n'hi ha altres que no. I a part dels partits polítics, confrontacions entre ells, tios com el cas de Bárcenas, que això, és una barbaritat, coses que la gent no ho veu perquè ara està ofuscat, perquè l'únic que volen és trobar faena. I hi ha polítics que, com tots, com ha passat sempre, que han volgut sempre clavar-se dins la butxaca, no mirar pels demés, i hi ha polítics que sí que tenen vocació de fer coses bones pel país i pel poble, però que això per ara la gent no ho veu. Ell veu el polític només com a la persona que l'ha fotut. Això és lo trist, perquè els que es claven a política, que volen aspirar a estar allí dalt, són tios que tenen diners, però un tio que visca al poble, que visca les necessitats de qualsevol municipi, que es preocupe per el benestar i que no tinga diners però tinga una vocació tremenda, pues ahí el talla, i esa gent és la que de veritat val. I no un tio que, pues jo què sé, que siga hijo de papá o hijo de mamá i que tinga molts xavos i que es clave directament a concejal en unes eleccions i d'ahí en amunt i que no faci res, que sigui un incompetent. És que això, trenques tu uno. Si no cuiden bé els partits polítics a la joventut seua, acabaran per desaparèixer. Persones com eixes fan desprestigiar un partit i fan que gent del Partit Popular que tinga les idees clares, que no siga un lladre, perquè és que ara tots els del Partit Popular són uns lladres. Sí, jo tinc vergonya, però molta vergonya de tot el que està passant. El que si la trama Gürtel, el que si los trajes, que si... És que això està trencant a un tio que tinga vocació de polític i que siga un tio sensato i no un corrupte, que vulgui treballar pel poble. I gent així està trencant el país. Això a mi em dona molta vergonya i ràbia, perquè és una cosa que jo no ho comprenc. I sent vergonya, igual que molta gent que és del Partit Popular, que també pensa com jo, que dic, com poden estar uns lladres guanyant euros i euros i euros tots els dies i a part que no es facin res, és que no ho entenc. Que isquen indultados, que no es passa res. No sé, és que Espanya és diferent. Els programes jo sempre... Així ja ho ha deixat clar, i que a la pròxima, si estic, que
no sé si estaré, això mai se sap. Si fem el programa electoral, complix-lo. No facis coses per crear esperança i després no pugues fer-ho perquè és una tonteria. Jo crec que des del moment que van guanyar les eleccions, que van proposar de baixar els impostos, de retalls que no foren tan dràstics, si ja sabíem que anaven a posar-se molt estrictes i tenien que complir pues, certes expectatives respecte a lo que digueren els països més o menys que són els que no estan en crisi. I Espanya ja sabia de per si que això pues, tenia que seguir aquestes directrius que marcaven els de dalt. Pues chico, avisa-ho ja des del principi, no t'esperes ara perquè ara perquè tens un desprestigi total. I cada volta més. Al final es cansaran i petarà, això al final petarà. Jo estic a favor de que la gent isca al carrer, perquè la gent està passant molt mal. Isca al carrer, reivindique solucions. Això de per si, jo faria totes les setmanes. Pam, desgaste. I si tu vas desgastant-los al final, perquè ara és el que dic, al final ara els polítics ho tenen una jauja, que si el movimiento no sé cuántos, que si no sé què, que si reivindiquen en les places Espanya millores en l'educació. S'ho prenen a risa, però si tu fas perquè això en un any no el van a fer de cas, però si segueixes, si eres constant, al final no tenen més remei que baixar-se els pantalons i parlar.